Avui a tota Catalunya i a la regió metropolitana, sobretot els nusos dels intercanviadors de Renfe i Metro i Transport Metropolità, hem convocat a companys i companyes que faran el repartiment de les 7 fins a les 9 de totes les subtabetes, convocant els treballadors i informant del contingut de la reforma laboral, però sobretot convocant-los a la manifestació del dia 19 a les 12 del migdia, perquè aquesta convocatòria al Passeig de Gràcia sigui massiva i ocupem el Passeig de Gràcia des de Diagonal fins a Plaça Catalunya, si podem. La gent està responent molt bé, estan agafant les subtabetes i s'informen i pregunten, i jo crec que és que la gent està molt interessada i bastant conscienciada. És una reforma molt dura, duríssima. Jo crec que de les 52 reformes de l'Estatut dels Treballadors que hi ha hagut des que es va aprovar, aquesta és com un resum de totes elles, ampliada i corregida. Per tant, estem davant de la reforma més dura que s'ha produït en temps de democràcia i ens porta amb una tendència a l'abolició dels drets dels treballadors i treballadores en aquest país. Pensem que la gent sí que sap que aquesta reforma és inútil, que l'envergadura és molt gran i que necessitem mobilitzar-nos. La gent sí que està responent a aquesta estratègia d'informació que estem fent de la reforma i pensem que la resposta serà molt bona el diumenge.